Parlem d'educació en este entorn, en estos temps en els que estem tan complicats. El començament del curs ha tingut els seus sobresalts, però en general la tornada a les aules ha pogut ser compatible en esta rara normalitat en la que estem vivint. No ha tingut fins ara una particular incidència en l'evolució de la pandèmia. Un curs amb totes les precaucions, amb totes les mesures que han comportat, que estan comportant un gran esforç del col·lectiu, tant dels mestres com dels centres, de l'entorn educatiu i també per descomptat dels alumnes i de les famílies, no? En fi, sobre la situació en estos moments, dels reptes principals als quals s'enfronta l'educació en el nostre territori, tenim un ratet per a parlar amb Txelo Valls Gregori. Ella és secretària general de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres en el País Valencià. Què tal, com estàs, Txelo? Benvinguda. Molt bé. Bueno, de moment, quin balanç podríem fer d'este arranc de curs 2021? Hi havia el temor que tinguera una incidència no positiva en la pandèmia i sembla que les coses estan anant bé sanitàriament. No sé com està adaptant-se educativament, diguem, este començament del curs. Sí, com bé dius, sanitàriament ha sigut tot un repte, aquesta nova situació tan estranya, i és ben cert que els diferents col·lectius que conformem la comunitat educativa, el professorat, les famílies i l'alumnat, teníem ahir davant d'un repte, no? La veritat és que per les estadístiques se veu que l'entorn escolar no està sent el que està sent un focus de contagi més important, i això també és una raó d'alegria, no? Tot i així veiem que la situació és complicada perquè tot el temps que ha hagut interrupció perquè no hi havia classes presencials, això té un cost. Més enllà de lo que és purament curricular, nosaltres sí que tenim una mirada més de cara al que afectiva i emotivament ha pogut significar tant a l'alumnat com també al professorat. És que per als xiquets i xiquetes, per als joves, anar al col·le, anar a l'insti, és que és l'escola de vida, en realitat. Són els companys, són els afectes, són les relacions. Això és insubstituïble mai per estar a casa, a banda de tots els problemes d'adaptabilitat, de bretxa digital que tenim, que és una altra de les qüestions. Per a cobrir, Txelo, les necessitats d'un curs tan particular com el que estem immersos, diguem, els objectius també des del punt de vista de l'ensenyament, com estan aquests acords? Com està l'enteniment? Tinc entès que al mes de juliol hi hagueren uns acords. Estan anant raonablement bé? Està complint-se la cosa? Com ho vegeu? Nosaltres valorem positivament el fet de... Som un sindicat, que estem en el sector educatiu, però som un sindicat de classe que ve de lluny i aspirem a arribar molt lluny, i per a nosaltres el diàleg social i la negociació col·lectiva és imprescindible i primordial, no? I valorem que durant el mes de juliol això és el que vam estar vivint en la gestió de la Conselleria d'Educació, que va mantindre el contacte en tota la comunitat educativa i que també va portar dins de lo que és única i exclusivament del professorat a uns acords en el que nosaltres som signants, no? I que tenia en compte aquesta nova situació de cara a la plantilla i sobretot a qui anava a fer una modalitat nova en primer de l'ESO, que poguera tindre més temps per a poder-se coordinar. És a dir, sempre que n'hi ha un diàleg social i una negociació, n'hi ha dues parts que traten d'apropar-se i al final s'arriba a qüestions que són o millores en les condicions laborals o més plantilla, i en aquest cas sempre tenint en compte les circumstàncies en les que estàvem, perquè tot això són diners, no ens podem equivocar. Pensem que aquest diàleg social és una qüestió a valorar, perquè veiem altres territoris on han hagut imposicions més que diàleg. Després podem estar més contents o menys del que finalment s'aconsegueix, però el fet positiu que hi hagi voluntat d'acordar i negociar és una qüestió a posar en valor. Que s'esteu en la taula, que s'arribi a acords i que els acords aprofiten per anar avançant, probablement des del punt de vista sindicals els avanços haurien de ser més importants en qüestió salarial com en d'oferta pública, i altres també, perquè estem parlant també de material, d'infraestructures. Hi ha tantes qüestions a parlar, hi ha moltes coses a parlar en l'ensenyament. Vaja, anem pel bon camí.
Vaja, ho anem per un camí que ja és, no? Bueno, parlem de l'evolució de la pandèmia, tornant a l'evolució de la pandèmia, no podem abstraure'ns, no?, Txelo, de la situació. És difícil de preveure. S'han de contemplar escenaris, fins i tot la tornada a una educació no presencial. De quina manera ha afectat tant a l'alumnat com al professorat esta circumstància tan atípica que hem viscut el curs passat, que podria donar-se de tornada a aquest curs, i la convivència davant este entorn de la malaltia que tenim, no? Nosaltres posem sobretot especial atenció en alumnat que necessita aquest contacte, perquè són els que, si estàs en un entorn familiar o social, que te poden cobrir algunes de les teues necessitats educatives més enllà, com dia abans, de lo que és purament curricular, pot ser que la família ho puga cobrir, no sense esforços. Tothom hem patit molt, les famílies, l'alumnat i també el professorat, però sobretot aquelles famílies que tenen menys possibilitats són les que més han patit, i nosaltres posàvem especial atenció en aquesta població escolar que més ho necessita. Aleshores, pensem que ha hagut una carència afectiva emocional que una pantalla no te pot transmetre, no? I sí que sabem que el professorat s'ha desviscut en poder tindre aquest contacte i tal, però aquest buit, durant aquest inici de curs, vàrem insistir en que se tractara, en que dins de les aules se poguera fer una atenció especial a aquestes carències, sobretot més enllà. Ho repetís moltes vegades perquè és molt important, no? Més enllà de lo purament curricular, d'aquestes carències emocionals que hagueren tingut. Per a nosaltres, i fruit també d'aquest diàleg social i aquesta negociació que abans comentava, és important que des de la conselleria s'hagi posat en marxa formació al professorat per a poder abordar aquesta situació des del punt de vista més emocional. És una qüestió també que dins de lo que portem parlant en la conselleria, bé com a sindicat exclusiu d'educació o bé com a confederació sindical, hem posat damunt de la taula i estem veient que això sí que s'està portant a terme. És que els professors i les professors també necessiten aquestes ferramentes per a poder ajudar precisament aquests menuts i menudes que estan en aquestes circumstàncies, o perquè necessiten una atenció especial o perquè tenen un entorn familiar tan més complex o econòmic, més complicat. Bueno, en aquest sentit, Txelo, clar, la salut esdevé sempre és prioritària, però jo crec que en aquest cas estem pensant tot molt en la salut més prioritària, si cap. Com està la situació, diguem, de la salut laboral també dels docents, del col·lectiu dels docents? Això és una altra de les línies de diàleg i negociació que en aquest cas ha anat més a cal boig, perquè reunir els comitès de seguretat i salut, que és on el professorat i el personal no docent que està dins dels centres, estem el professorat, però també hi ha persones que tenen tasques educatives que no és professorat. Això ha sigut, cada dia hi havia notícies noves, la pandèmia anava i venia, notícies des de sanitat, més que notícies, estaven les notícies i les indicacions, les recomanacions, i eren canviants, i això ha fet que hi haguera més entrebancs a l'hora de poder reunir aquests òrgans. Però així i tot hi ha un protocol de sanitat i d'educació que s'ha adaptat també des dels comitès de seguretat i salut, com comentava, a les circumstàncies del professorat. Quina és la reivindicació que nosaltres hem posat damunt de la taula i encara no és una realitat? És de competència estatal, però ho hem canalitzat via la Conselleria d'Educació i també mitjançant, també som un sindicat que tenim representants estatalment al Ministeri. El professorat està considerat en aquests moments com personal de baix risc, el que denominem nivell 1, és a dir, és la mateixa circumstància que podíem tindre ara mateixa tu i jo. Nosaltres pensem que per la població a la que s'atén, encara que estem veient que
els contagis no estan generant focus, però sí que estàs podent tindre la possibilitat d'estar en vectors de contagi. I per això considerem que s'hauria d'augmentar a risc 2. El professorat, el personal no educatiu i també tots els que tenen contacte en infància i adolescència o en persones ateses des dels entorns escolars de discapacitat. Són tots els col·lectius que nosaltres atenem i que pensem que han de tindre consideració de nivell 2 tot el món. Va ben justa, no? Esta reivindicació, esta pujada, diguem, en l'escala de risc del personal educatiu. I en l'àmbit universitari, en quina situació es troba el conveni en les universitats? Xelo, com està la cosa ahí? Esta és una pregunta molt bona que té una resposta. Els xics i xiques de la Politècnica, després de la parada, saps que ha hagut el cas aquell en Galileu Galilei i ara hi havia alegria de poder tornar a les classes. Com està l'assumpte en les universitats? El conveni hem de dir que no té res que veure en la situació de la Covid. És una negociació que va estar durant 2 anys llargs i abans d'encetar-se esta legislatura se va signar un preacord. I aquest conveni significava una millora salarial i de condicions laborals de totes aquelles figures de treballadors i treballadores de les universitats que tenen relació laboral i no funcionarial en les 5 universitats valencianes i que hi haguera una situació més homòloga i no 5 situacions, una per cada universitat. Este conveni en estos moments té un entrebanc que té relació en els pressupostos generals de l'Estat per a que se puga aplicar, donat que necessitava que se destopara, és a dir, que no hi haguera un tope en la despesa, en el sostre de la despesa de determinat capítol dels pressupostos, i esperem que, tal i conforme s'han plantejat per a poder-se portar endavant aquests pressupostos, que sembla ser que el sostre ja no està en aquest límit, això se puga traslladar finalment, puga estar regulat en els pressupostos generals de l'Estat i que siga una realitat el que se traga de davant i s'entrebanc per a que aquest conveni que està negociat, preacordat i que té un calaix de diners se puga aplicar per a que les persones que treballen en les 5 universitats puguen veure els guanys d'aquest conveni. Estem parlant de millorar els serveis públics de l'ensenyament en el nostre territori, el treball que fan els sindicats, en aquest cas Comissions Obreres, l'hem traslladat així de part de Txelo Valls, el secretari general de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres en el País Valencià. Jo crec que des d'ací trasllada el sentiment de tants pares i mares, el reconeixement al treball del col·lectiu de l'ensenyament, no únicament dels docents, del col·lectiu de l'ensenyament, i és que lluiteu també per la millora de serveis públics. Això va en la qualitat de tots, de vida de tots en general, Txelo. Gràcies per el vostre treball. Un plaer. Moltes gràcies per la vostra invitació. Un plaer.